El voluntariat pel valencià ha arribat a les Corts Valencianes i ho ha fet amb un èxit de participació. 25 parelles, 50 persones entre diputats, diputades i treballadors de les Corts s'han sumat a la campanya promoguda per Escola Valenciana per a perdre la por a parlar en valencià i conèixer més i millor la nostra llengua i cultura. El president de les Corts, Enric Morera, ha estat el presentador i conductor de l'acte de presentació del programa Parla'm en valencià. Benvingudes i benvinguts a la Sala de l'Andana, este lloc emblemàtic de les Corts Valencianes, al Palau dels Borja, en un acte innovador i positiu d'afirmació de la nostra identitat a través de la llengua i del voluntariat pel valencià. No és la primera vegada que aquesta campanya se fa a les Corts Valencianes, però sí que és la primera vegada que se fa oberta a tota la gent que configurem aquesta gran família que es diu Corts Valencianes. Aquesta família de gent que sense la qual seria impossible que el nostre treball de parlamentarisme se dugui endavant. Per tant, crec que ha estat aquesta apertura és un èxit, és molt positiva, i per explicar un poc el sentit de la campanya, una campanya que ja porta molts anys de treball però que arriba d'una forma molt plena, molt sòlida, molt potent a les Corts Valencianes després d'uns anys que hem tingut aquesta presentació, crec que anem innovant i anem millorant. Per tant, vaig a donar-li la paraula al president d'Escola Valenciana, senyor Vicent Moreno, per a que ens presenti el contingut i la responsabilitat que assumim tant els voluntaris com els aprenents o el voluntariat en aquesta campanya que arriba d'una forma molt plena a les Corts Valencianes. Vicent Moreno, té vostè. El president d'Escola Valenciana, Vicent Moreno, ha explicat com funciona i quins són els objectius d'este programa de Parla'm en valencià. Abans de desitjar-vos unes paraules que tinc així precioses per a totes les Corts, tots que formeu la família, com ha dit el senyor president, he de dir-vos molt senzillament com funciona, però tenim un vídeo resum al final. Són persones que regalen temps lliure a altres persones que volen aprendre valencià. Uns són els voluntaris i altres són els aprenents. I la parella lingüística funciona molt senzillament, se fan amistats, però el que fem és llevar-li la por a parlar en valencià. És com aquell que se llança a la piscina i si no està al monitor no s'atreveix. Doncs ahí estem, no? Necessitem algú que ens acompanyi, o algú que té un carnet de conduir i fa temps que no condueix i necessita fer unes pràctiques. En això estem. És un regal que ens volem fer mútuament uns als altres i que les llengües uneixen i les necessitem per a això. En aquest cas és un gran goig estar així a les Corts compartint aquest matí i aquesta proposta. Nosaltres, des de l'Escola Valenciana, estem molt satisfets i contents per introduir el voluntariat valencià així, entre els diputats i diputades, treballadors i treballadores de les Corts.